Aquesta rica i pròspera ciutat honora el nom d'un captaire, el més pobre entre els pobres, Sant Francesc. Per què? Perquè la van fundar uns missioners franciscans espanyols que van ensenyar la fe cristiana als indis. En Francesc va passar la joventut a Assís, Itàlia, i els seus pares van ser comerciants de teles molt rics. Per això va tenir més mèrit quan va abandonar totes les possessions i riqueses i va sortir als carrers a predicar l'Evangeli. La radical austeritat d'en Francesc, a imitació de Crist, va ser un revulsiu per a la societat del seu temps, que necessitava urgentment tornar a la puresa de l'Evangeli. En Francesc va fer molts miracles i va expulsar dimonis. Va arribar a predicar al papa. I, sobretot, va fundar una família religiosa, els franciscans, presents a tot el món. L'edat mitjana no és tan fosca com a vegades es pinta. Els segles XII i XIII són els de més plenitud de la cristiandat. El prestigi del papa era immens i la seva autoritat acatada per tothom. En aquell moment, tots els europeus eren cristians, incloent-hi els seus governants. És el temps de les catedrals romàniques i gòtiques, autèntiques meravelles de l'arquitectura. Potser coneixes Notre Dame a París o la catedral de Burgos, a Espanya. Tot el que veus tenia com a fi donar glòria a Déu, des dels grans pòrtics i rosetons fins a l'última pedra amagada. També va ser el moment de les croades, una de les grans epopeies de tots els temps. Molts llibres i pel·lícules les tracten, i no sempre d'una manera del tot objectiva. Les croades es van iniciar perquè qualsevol cristià tingués la llibertat de resar a Jerusalem. No per afany de riqueses. Però no hi va haver abusos? Sí, i en tots dos bàndols. Molts croats es van deixar portar per les seves passions. Hi va haver entre ells comportaments poc cristians, reprovats per l'Església. Però encara hi ha un tema més gastat per criticar l'Església: la Inquisició. Sobre ella encara hi ha més pel·lícules i llibres que sobre les croades. Què hi ha de veritat i què hi ha de calúmnia en aquests llibres i pel·lícules? Saps per què va sorgir o de qui depenia? A l'edat mitjana van sorgir les primeres universitats, creades i impulsades per l'Església per compartir el coneixement recopilat. Així van néixer les universitats de Salamanca, París, Bolonya i grans teòlegs com Sant Tomàs d'Aquino, far lluminós per als homes de tots els temps. Fixa't en la unitat i podràs descobrir les llums i les ombres d'aquests segles tan interessants.